Hi ha una sèrie de principis molt importants de la banca ètica que coincidim plenament. El primer, la finalitat dels nostres préstecs. Nosaltres només podem o volem prestar diners a entitats que tenen un interès social. Des d'aquest punt de vista, lògicament entra el que és una entitat sense afany de lucre. Entitat social en un sentit molt ampli, que vol dir des de la seva dedicació, què fan, per exemple, temes que treballen contra l'exclusió social, temes d'inserció, etc., temes de cultura, de llengua, però també molt important com ho fan. Això és el primer. Per tant, anem a destinar o anem a fer que tots els nostres objectius finançar aquest tipus d'entitats. I el segon, la propietat. O sigui, el concepte que tenim nosaltres de banca ètica és que és un concepte arrelat a la societat, al territori. És un tema, per exemple, com COP57, nosaltres els nostres socis, que són els propietaris de la nostra organització, han de ser entitats de l'economia social. Des d'aquest punt de vista tornem a coincidir. Estem creant teixit, estem creant societat civil, estem fomentant que la societat civil s'autoorganitzi i sigui duenya o propietària dels seus propis destins. Fixa't que estem parlant de dues coses, per tant, fixeu-se si coincidim. Una és la finalitat de la pròpia, on destinem els diners, i la segona és com ho farem, organitzant-nos. Des d'aquest punt de vista jo diria que coincidim al 100%. No entendria jo un concepte de banca ètica o d'un instrument cooperatiu ètic com és COP57 sense estar molt arrelat i molt lligat a l'associacionisme. És per principis, és de base, és, podríem dir, l'essència.